La Unió Europea no serveix per a res. I és el més gran exercici de cinisme polític que mai ha vist la història. Bé, servir si serveix per mantenir una colla de buròcrates i que els estats protegeixin, això sí, a les seves elits econòmiques i polítiques. Però quan arriba un perill com el coronavirus, tothom va a la seva i l'últim que pagui el llum. Solidaritat europea, coordinació europea, no fotem. Tots els estats han actuat exclusivament pels seus interessos i els veïns que els bombin. El Parlament Europeu no és res, la Comissió Europea no és res, el Consell Europeu no és res. Només són la menjadora d'una colla de vividors miserables. Perquè què voleu esperar d'una Comissió Europea presidida fins fa 4 dies per un borratxo com en Jean-Claude Juncker? O un Parlament Europeu que va presidir un mesquí com en Josep Borrell? Per no fer, no han fet ni una declaració conjunta sobre aquest drama ara sanitari i després econòmic que serà el més gran que viurem després de la Segona Guerra Mundial. Estem en mans de veritables ineptes irresponsables. Però, com sempre, els catalans som els càndids i els rucs d'aquesta pel·lícula. Per això, el nostre president encara enviava fa 4 dies cartes a aquesta colla de degenerats perquè ens salvin d'Espanya i del virus. Amb aquest estil, sempre serem una trista colònia.